Tapi di DTK kan pengen cair agar. Berapa rat? Pasar! Ah, ya sé que panseo, que es una biblioteca más zapatita. ¡Pero le para! ¡Se lo va aquí! ¡Pero! Es que al no oír a la música es no, perdone. Bueno, el que os decía, ya sé que panseo, que la biblioteca es más zapatita, que aquí no hay cap ningú. ¡Pero el que encara no sabeu! Es que aquí está, en la biblioteca, d'un amic meu. Abans que surti us he d'avisar, és una mica especial, una mica entremaliat, però molt bon minyó. Ell es diu Papo Pilipo. Papo, ja pots sortir. En Papo Pilipo... Deu estar com s'estaria aquí i no m'ha fet, a veure. Papo Pilipo, ja... Em sembla que només sé, necessitaré la vostra ajuda, el que direm? Vinga. Papo Pilipo! Més fort, més fort! Papo Pilipo! Oi! Oi! Per què aquí són aquests, escolta? Una mica de respecte? Són nens i nens de Puigcerdà? I què fan aquí? Com que què fan aquí? Sóc al llarg de Puigcerdà! Què fem nosaltres aquí? Com que què fem nosaltres aquí? No te'n recordes que avui havíem de venir a parlar d'això tan important? Ah, sí, sí. Ja sé. Com que de què? D'allò que a tu t'agrada tant. Macarrón. No, home, no. Què és el que més t'agrada en el món després del macarrón? La formatge amb pastanaga. No, home, no. Què és el que més t'agrada en el món després de menjar? Oh, el que més m'agrada en el món després de menjar és... I així... Ah, ja us ho deia. A veure, Papo, sisplau, em portes de la teva biblioteca un llibre que sigui ben interessant. Però una cosa així, que podem llegir... Entre tots, Oh, oi! Oi! Quin llibre més gruixut! El gran llibre del... Joc! Aquí un llibre de joc i activitat, però... A veure, Papo, digue'm, jo sé que... Tu i aquí t'agrada molt. Molt, m'encanta, m'encanta. Però tu no em faràs creure que... T'has llegit aquest llibre tan bé, tot, de cap a peu. Us ho creieu? No, no m'ho crec. A veure, si és veritat que te l'has llegit, coneixeràs tot el joc, tot. Per exemple, el joc de la mosca, el coneixes? I fa, vols que te l'ensegui? Home, no. Sí, hem de ser un moment que ens ensenyi el joc de la mosca? Sí? A veure, com es juga el joc de la mosca? Per jugar el joc de la mosca... ...de misteri? Sí? A veure, Papo, sisplau, emporta't en aquest llibre i porta't un llibre de misteri. Només una cosa, sisplau, que no hi surtin monstres. És que a mi els monstres em fan molta por... Oi! Oh, un llibre vermell que s'anomena El monstre sense cap. Ah! Que divertit que estàs avui, no? Què et penses que potser aquest llibre em farà por? Tu creus que a mi el llibre em fa por? Tu creus que jo sóc un ploramica? Tu creus que jo no m'atreveixo a... Que em fa por i que no tinc nassos per... Doncs mira, per demostrar-li al Papo que jo també sóc un valent, amb la vostra ajuda llegirem El monstre sense cap. Un aplaudiment ben fort amb Papo Pilipo, sisplau. Gràcies, Papo. Adéu, adéu. És molt divertit en Papo, eh? Ja us he avisat, és...